Jo tan molt, primo, estic molt pagat del meu albornoz de leopardo, primo. Molt pagat. Me llave en la bañera en fire en agua chelada para no estropearlo, primo. Yo no el clave en la lavadora, no siga cosa que la estropee. No me lleve ni para cagar. Bueno, para cagar sí, perquè el dijous vaig anar a cagar i això que està fent força para cagar i te hice una pizarraeta, primo, y sense voler me cago el faldo del albornoz. Dice la taza del bate. Qué asco, Chedi, me caguen Déu sagrat. Però llevar de cagar no me'l lleve per res, primo. L'altre dia estic fent-me selfies en el Albornoz i m'estic fumant un carpacho i acaba de fumar, primo, i estava el tarta dormint i ara per l'esprà. I mentre la canibalera ja baixa pa cavalls, primo, que tenia preparats 4 plàtanos de Canàries ahí la cuina, ja es comença a minxar plàtano, m'estic minxant el segon, i dic, que raro, primo, si nota una cosa molt rara. I, primo, una peste a cadàver podrit, primo, con si fora samorra caducada, primo, una cosa asquerosa. I ves que està la llum del quarto oberta i dic, està Marisa que està cagant, i es comença a quidrar-la, Marisa, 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 i no me contestava, i li dic, Marisa, i diu, què vols, pesat? I dic, a l'altre, a cagar al melonar, ja, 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 i es comença a riure en jo, i diu, eres tu maleducat, Eduardo, i me'n putxe pa cada el primo, i en l'habitació del tart agarra una llum d'ixe groc, és una balisa d'ixe de senyalització, que un dia tornant de borratxera, primo, l'agarraren de la carretera, i es comença a córrer jo per allí pel comedor, guinga, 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 fent la sirena, desalojen la zona, que Marisa está haciendo de vientre, desalojen la zona, que Marisa está cagando, ja, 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 i comença a riure en jo, i ella me diu, estic por farta de tu, Eduardo, a veure quan te'n vas de casa, i dic, pues estic esperant jo a que s'independice vostè, i dic, no té classe d'ordenadors vostè avui, i diu, sí, i dic, ara me'n vas pa callar, i dic, ale, vaig a classe d'ordenadors a vos si de pren algo de trellat. I res, quan se n'ha anat ella, primo, m'ha ficat jo por el YouTube vídeos de Fernando Gómez Colomer, tio, me torne loco, perquè Fernando era el meu ídolo quan jo era xicotiu. I es comença a marcar gols, Fernando, primo, se diu los mejores goles de Fernando Gómez Colomer. I es comença a marcar gols uno raere d'un altre, primo. Jo quan veig aquests vídeos, primo, jo celebre gols com si foren en directe. Gol, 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 i Fernando vinga a marcar gol, i un altre, primo, jo emocionant-me, gol, gol, gol. No sé si saps que ahí al costat de casa al Tarta n'hi ha uno que és mestre, uno aixina baixet, calvo, n'ulleres, un cachotxes, un sompo, que dona classes de repaso. I estic cantant jo gols, primo, i me toca a la porta, cling-clang, i li aure que li diu, i me diu, està vostè cantant gols? I dic, vostè sóc jo? I diu, sí. I dic, jo sí. Què és? I diu, és que estic donant classes als xiquets i no se concentren en els teus xillits. I diu, vostè és mestre? I diu, sí. I diu, vostè té que ser sabut. Dic, això que n'hi ha què és? Trac jo el coll per fora de la porta i diu, una antena de telecomunicacions. I dic, pues si li pego un galto aixina en el revés de la mà, se té que quedar vostè penjat de l'antena ixa pa 2 dies. Hasta que vinguen els bomberos de Gandía a rescatarlo perquè del cine no tenen que vindre a baixar-lo si s'enteren de lo estafador, sinvergüenza, enredraor i lladre que és vostè. I diu, per què dius això? I jo li dic, quan te portes donant classe de repasso? I diu, 12 anys. I diu, i has pagat algun impost alguna vegada? I se fica a tremolar, primo, i diu, jo soc mestre, jo soc funcionari. I dic, tu eres funcionari, sí, però de les classes que dones ara per la vesprà estàs pagant algun impost? I se queda així, primo, tremolant sense dir res. I dic, li tinc que tocar a Montoro i li tinc que dir que mos està robant a tots els espanyols. Fill de la gran puta. Cachotxe, sompo.
I en això que està tremolant, primo, s'obri la porta de sa casa i és com una fletxa al seu gos, un gos d'ixos tobillero malparit, xapegalós, i es comença a lladrar. I jo, primo, me fique a ignorar el gos, però el mira la cara a ell i li dic: clava el gos en la casa, perquè si no, en a diagonal tinc que partir per la meitat i tinc que agarrar mig i el tinc que aterrar en un caminal d'Albalat i l'altre mig en el Faro Cullera. El tinc ara al Faro Cullera i el tinc que tirar. I és la dona, i ell diguent-li: Guti, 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 clava't en casa, Guti, Guti, clava't en casa. I la dona l'agarra i clava en casa. I jo li dic: com li ha dit al gos? I diu: Guti, Guti. I dic: Guti? I diu: sí. I dic: no seràs madridista? I diu: no, a mi no m'agrada el futbol. Dic: i per què li diuen Guti al teu gos? I diu: perquè la meva família, la família de la meva dona es diuen Gutiérrez i mos el regalaren ell. I dic: quan te veig estendre una toalla del Madrid o algo, li tinc que botar foc al tendedero. I a Galtaes te tinc que portar jo a la plaça de l'Ajuntament a l'agència tributària per denunciar-te. Lladre perrero. I diu: no, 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 jo no soc del Real Madrid. I dic: no vull tornar a veure un xiquet entrar a casa per una classe de repasso, perquè si no t'ha de denunciar. Barçagues. I diu: sí, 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 no, no te preocupes. I primo, t'ho jure que quan torna a veure un xiquet entrar ahí, el denuncie. Que ha pensat el fill de la gran puta ixe.